Bon dia a tothom, benvinguts i conseller d'Honor i el grup de Ferreries, que enguany sou el grup conferenciant de la Diada Nacional de Catalunya aquí al Saló de Plens de l'Ajuntament de Tortosa. Benvinguts i benvingudes també, regidors, regidores, exalcaldes, senadors, diputades, director dels serveis territorials, directora del CAT 112, alcalde del Regués, i també altres personalitats representant de l'Església Ortodoxa, presidenta del Col·legi Oficial d'Infermeres a Tarragona, secretari general de la UGT a les Terres de l'Ebre, representant de l'Associació de Donants de Sang del Regebre, també dels Castellers de Tortosa i directora de l'OMET, entre altres, si també ha vingut més gent, per tant, saludar-vos a tots i a tot el públic assistent. I també a totes aquelles persones que ens esteu seguint en directe per el canal de YouTube. Moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest acte d'avui que organitzem des de l'Ajuntament en motiu de l'11 de setembre. En primer lloc, evidentment, vull agrair públicament als Quicos que acceptessin l'encàrrec que vaig fer per pronunciar la conferència institucional de la Diada en motiu del seu 30 aniversari com a grup. Un grup que, amb una llarga trajectòria en el món de la música catalana i que, com tots sabem, està integrat per Arturo Valla i Consello, Quique Pedret, l'Onoi, Jordi Fuster, l'Onut de Ferreries, Josep Danau, Jaume, Quique Pellicer, Vicent Ferrer, Sergi Molina, senyor Bertomeu, i Elena Maurejo, manager i cultora des dels seus inicis de la creació d'aquest grup. De ben segur que 30 anys en actiu i sense interrupcions no és gaire habitual en el món de la música, però així ho ha aconseguit este grup de Tortosa, de música d'arrel, que ha fet més de 2.000 concerts, un dels últims fa justament uns dies en motius del final de la nostra festa major al Parc de Loro González. Un grup que ha produït més d'una vintena d'espectacles i una quinzena de discos i que ha rebut, entre altres distincions, el Premi Nacional de Cultura. I si dic Consello, l'Onoi i el grup de Ferreries van crear-se en l'objectiu de fer música, és un fet també que al llarg d'aquests anys han fet més que música. Han contribuït a crear identitat, a fer territori, a construir vegueria. Han ajudat a posar les Terres de l'Ebre al mapa, a difondre la nostra manera de parlar, així com la música i els nostres balls, que han aconseguit modernitzar partint d'un bagatge popular i tradicional. Els seus èxits musicals han anat lligats també a la transformació social de les Terres de l'Ebre i en aquest sentit són un grup referent de les reivindicacions del territori, com ara la defensa del riu Ebre i la defensa de les llibertats. I ja sense més preàmbuls, dono la paraula als Quicos, els veritables protagonistes d'aquest acte, que pronunciaran la conferència amb el títol Construir identitats des dels territoris. De poder pronunciar aquesta conferència de l'11 de setembre i agraïm a l'Ajuntament de Tortosa la consideració que ha tingut coincidint en la celebració dels 30 anys del grup. Hem acceptat la proposta en il·lusió, però des de la responsabilitat que suposa aquest reconeixement. Vam començar la nostra trajectòria del desembre del 1992, a l'època en què no només el grup, sinó cadascú de nosaltres érem 30 anys més joves. Hem viscut directament o a través dels nostres pares uns temps històrics amb esdeveniments que es van precipitar de manera accelerada en un període relativament breu. Últims anys del franquisme i mort del dictador, les revoltes de l'Assemblea de Catalunya amb el lema Llibertat, Amnistia i Estatut d'Autonomia, la lluita antinuclear, les primeres eleccions democràtiques, el restabliment de la Generalitat, el retorn del president Tarradellas, el pujolisme, la lluita contra el pla ideològic, el tripartit, el procés, altre cop la defensa d'intenta amenaçat i ara, el 2023, quan tornem a parlar d'una nova amnistia i del reconeixement institucional de la necessitat de resoldre per la via política conflictes polítics entre Catalunya i l'Estat espanyol.
faig aquesta petita crònica com a introducció a la part que desenvoluparà el meu company Arturo i per fer més entenedor tot allò que hem hagut de tirar endavant. Ja no cadascú de nosaltres personalment com a ciutadans, sinó col·lectivament com a qui conservió del noi el munt de Ferreries. Ha estat una trajectòria a la qual nosaltres diem viatge del 4L, en la que durant 30 anys hem passat del senzill propòsit de recuperar la música d'arrel a l'assumpció de responsabilitats que a poc a poc se'ns han anat atribuint i que hem rebut en compromís de cronistes o de trobadors. Parlarem, per tant, sobre com se pot construir una identitat des dels territoris. Dit d'una altra manera, seria com se pot fer país des del sud. Tractarem temes com la defensa de la terra, la defensa dels trets diferencials com la música i la manera de parlar, la catalanitat de la jota, la reivindicació històrica de la cruïlla dels països catalans o la pràctica de posar l'art al servei d'una causa social. En definitiva, una reflexió sobre continuar recobrint orígens per no perdre identitats. I ara, seguidament, dono la paraula al senyor Arturo. Les persones que durant 30 anys han tirat endavant el projecte de Concelio, l'Onoi i el Monte Ferreries, pertanyem o tot just tenim d'unes generacions que han hagut de compatibilitzar la defensa de la nació catalana amb la de la identitat hebrenca. D'una banda, hem hagut de proclamar manifestament la nostra catalanitat, sobreposant-nos a lemes dels anys 20 del segle passat, com ni catalans ni valencians, al mateix temps que contribuïm en la construcció d'unes terres de l'Ebre fortes, orgulloses de ser-ho i capacitades per a salvaguardar el seu territori. En aquest doble objectiu ha estat necessari demostrar que es pot treballar per una nació sense haver d'anar sempre a remolc de les consignes de cada govern de torn, o que es pot fer país procurant la descentralització d'un país centralista, com acostumen a ser molts territoris del món, marcats per la influència d'una metròpolis gran i captivadora. Haver arribat a la música, arrossegats pel context d'un període històric tan important i decisiu, mos ha portat i mos ha permès posar l'art al servei d'una causa. I és per això que sempre que hem pogut hem aprofitat l'oportunitat de cantar i posar la melodia a més d'una revolta. La més significativa i que ens lliga a l'objecte d'esta conferència és la lluita per la defensa de l'Ebre, la defensa de la terra, de l'aigua i de la dignitat de la gent. El riu és vida, va suposar el miracle d'aconseguir el suport de tot un país per una causa que en un principi era presentada mediàticament com insolidària. Un cop més, des d'estaments de poder semblants als primoriberistes que sempre havien promogut unes comarques de l'Ebre enfrontades a la resta del país, defensar l'Ebre era anar contra els interessos de Catalunya. Però esta vegada no va ser així, perquè Catalunya va fer seu l'Ebre, lo Delta i la lluita de les persones que la impulsaven. Va ser així com la nostra nació va descobrir les terres de l'Ebre, les va acabar estimant i fins i tot va arribar a inspirar-se en la seva forma de lluitar de cara a futures reivindicacions que també acabarien fent història. Mos van amoïnar posant a prova tota la nostra paciència. Mos van amoïnar sense importar-los si teníem la raó i la nostra raó se va donar la mà en la raó de la ciència. Sortíem al carrer i érem poqueta gent les primeres vegades i la millor sorpresa va ser descobrir que no estàvem sols. Ja no érem una gota, n'érem moltes més, ja semblàvem riuades. Tota la gent de l'Ebre estava unida per una veu que crida al riu Esquila i als pobles de la terra. Ja no s'oblida que hi ha una veu que crida al riu Esquila. Hem cantat en alegria i no hem perdut la moral. Hem cantat en bon humor perquè és el més natural, que som la sal de la terra i no una terra de sal. Però, com molt bé hem après, la construcció d'una identitat passa també per la defensa d'una cultura i d'una llengua.
i naturalment dels trets diferencials de la nostra manera de parlar el català, diguem-li tortosí, diguem-li orient, diguem-li occidental. L'any 1992, quan Quico el Cel i el Noi i el Grup de Ferreries just encetàvem un llarg viatge en 4 €, Catalunya pensava que a les Terres de l'Ebre se ballava i es cantava la jota per veïnatge en Aragó. És clar, com esteu tan prop de l'Aragó, mos sentíem dir sovint quan anàvem a Barcelona. I de poc mos servia convidar-los a escoltar els nostres mestres, pagesos que cantaven, com el canalero o teixidor, o a contemplar una ballada de jotes a la plaça de Benifallet o al carrer Major d'Ulldecona, elements festius, absolutament vius de la nostra festa. Vam haver d'explicar que la jota s'havia ballat a molts llocs de Catalunya, que era una manifestació festiva a altres comarques, com el Priorat, i que es conservava encara diversos indrets de Lleida i el Pirineu, així com els balls de gitanes de moltes poblacions del Principat. També hem hagut de recordar que la jota no baixa pel riu, sinó que puja. I per defensar aquesta idea, hem hagut de referir-nos a la llegenda de Ben Jot, però no perquè ens creiem aquesta història, sinó senzillament perquè ens agrada explicar-la. Mos agraden les llegendes i la imaginació popular. Mos agrada la manca de lleis i dogmes quan se parla de cultura popular i de tradició. Sobretot, sentir que la tradició està viva perquè evoluciona i perquè ningú ha gosat fins al moment intentar mesurar-la, ni en el temps, ni en la distància, ni en l'estètica, ni en el contingut. Conten, vaig a la llegenda, que un poeta àrab valencià de nom Ben Jot va ser expulsat del rei Muley Tariq, assabentat de que arengava els ànims revolucionaris del poble en un cant i un ball profans que ell mateix havia inventat. Camí cap a l'exili, Ben Jot va continuar cantant per on passava i la seva música, batejada amb el seu nom, va arribar a Catalunya, les Illes Balears i fins i tot va pujar riu Ebre amunt, escampant-se per l'Aragó i Navarra. Va acabar el seu camí a Calatell i per això els aragonesos parlen d'esta població com l'origen de la jota moderna, tot reconeixent la seva influència del sud. Diuen, la jota nació en València i se crió en Aragó. Calatell fue su cuna a la orilla del Jalón. Siga com siga, no discutirem ara sobre el que té de veritat una llegenda. Segurament ben poca cosa, tot i que les llegendes naixen sempre del poble i per alguna causa. No obstant això, segons uns quants investigadors, és probable que la jota, en les seues formes més ancestrals, tingui orígens mediterranis i que s'apropi al que podria ser la nostra música autòctona més antiga, a la que ens podem remuntar, per tant, també una música catalana. L'historiador Ricardo de l'Arco insinua que les cobles que es canten a l'alba, certs dies de l'any, són la persistència de la poesia èpica o religiosa d'algunes tribus ibèriques. El mestre compositor Tomàs Breton afirma que cal admetre que la jota, tot i la seva configuració moderna del segle XVIII, té algun estret vincle en la música àrab. L'antropòleg Julio Caro Baroja fa un paral·lelisme entre la probable expansió de la jota i la de l'agricultura del tipus hortícola dels moriscos. Antonio Beltrán, també historiador, accepta vinculacions aràbic-andaluses, afegint que això significa acceptar entroncaments bizantins i perses. Josep Maria Chavarria, músic i estudiós del folclore tortosí, mos parla de la petjada àrab en la nostra cultura popular i cita el mestre Felip Pedrell quan se refereix a les influències orientals en els nostres estils de cantar. Diu Pedrell que si no són completament àrabs, menys són moriscos, sinó que provenen d'aquell orientalisme primitiu assenyalat, viu encara en els confins de les comarques de Tarragona i Lleida, on abunda el cromàtic oriental
com a les Illes Balears, on s'han trobat preciosos documents, especialment en els camps propis de feines agrícoles. És precisament sobre aquests documents preciosos que l'etnomusicòleg mallorquí Baltasar Samper va treballar fa 100 anys en la recerca per a l'obra del cançoner popular català, recollint cants de pagesos de les Illes Balears i constatant les similituds en maneres de cantar de pagesos algerians. Seguint la mateixa connexió marítima, els pagesos del Delta de l'Ebre ho farien també molt paregut. Escolteu ara estos versos inspirats en un pensament del nostre poeta Abu Bakr al-Turdushi, cantats primerament en català. Allà veu meu estimat, feu-lo ben gran,
que també
sempre les coses de la llengua sempre van millor posant-hi enteniment. Estudiant de diverses promocions mos han dit i mos continuen dient sovint que és gràcies a les nostres cançons i als nostres personatges que, quan van estudiar a fora, conserven el parlar ebrenc i n'estan ben orgullosos de fer-ho. És una de les coses més boniques que mos han sentit durant aquests 30 anys. Però l'efecte no ha estat només en l'àmbit intern del territori. De l'Ebre amunt, de cara al Principat, cada vegada són més les persones amb responsabilitats de comunicació que s'expressen en la seva part la pròpia. I de l'Ebre avall, cap a les terres més centrals del País Valencià, València Ciutat, Burjassot, Dénia, Xàtiva, Xàbia, Alacant, se mos ha arribat a dir que un sol concert nostre, una hora i mitja d'un escenari, ha aconseguit més resultats que molts esforços informatius sobre la unitat lingüística. I és que l'existència i la presència normalitzada de la parla de les Terres de l'Ebre és segurament un dels puntals més clars per explicar que el català, el valencià o el mallorquí són formes diferents de parlar una mateixa llengua. La jota és la dansa nacional dels Països Catalans. L'existència del tracosí justifica la unitat de la llengua. Tot camina, fixeu-vos, en una mateixa direcció. I potser són només petits senyals de que ens podem plantejar recuperar una reivindicació històrica. Tortosa, cruïlla dels Països Catalans. Continuem sent el sud de Catalunya per bé o per mal. En tot el bo del sud i en tots els inconvenients d'un territori amenaçat, ara per l'oblit administratiu, ara pel perill de desaparició d'un delta mancat de sediments al riu i sempre encara del dèficit de serveis públics i per haver d'acollir allò que no vol ningú. Però hem superat conceptes com el de ni catalans ni valencians, pel de el Sénia no és frontera, pel d'apropar-nos d'una manera reconeguda a territoris dels quals culturalment i socialment som germans. Avenços administratius importants com la Mancomunitat de la Taula del Sénia van per aquí, però ens cal tornar a reivindicar el reconeixement de fet i de dret com a cruïlla dels Països Catalans, que va ser proclamada solemnement al setembre de 1977 en motiu de la cloenda de l'àmbit d'ordenació territorial del Congrés de Cultura Catalana per parlamentaris electes de Catalunya, el País Valencià i les Illes Balears, encenent la flama del futur casal dels Països Catalans que havia de ser construït al fortí d'Orleans. Vaig a llegir un fragment de la crònica publicada al diari Informaciones el 27 de setembre de 1977. Amb l'assistència de 11 parlamentaris catalans i destacades personalitats de la vida política i cultural, s'ha celebrat a Tortosa la cloenda dels treballs de l'àmbit d'ordenació territorial del Congrés de Cultura Catalana. En el decurs de l'acte, l'alcalde de Tortosa va cedir els terrenys per a la construcció del casal dels Països Catalans. El president de l'Institut d'Estudis Catalans, senyor Alzina Bufí, va acceptar els terrenys, tot prometent que allí s'hi construirà una veritable casa de cultura. Joan Reventós, president de la Comissió Permanent de l'Assemblea Parlamentària de Catalunya, va afegir tot seguit: no és accidental haver escollit Tortosa com a seu de la Casa de Cultura dels Països Catalans, perquè és el centre neuràlgic entre Salses, a la Catalunya francesa, i Guardamar, a Alacant, així com la zona més pròxima a les Illes Balears. El fet que siguin destinats els terrenys d'un castell a la construcció d'una casa de cultura, va dir tot seguit: honra a la ciutat. Puc afirmar que si es restableix aviat la Generalitat i aquesta respecta els resultats del passat 15 de juny, en poc
d'aquests terrenys la Casa de Cultura dels Països Catalans. Per tancar l'acte, se va anunciar per a principis de l'any vinent l'obertura d'un debat per determinar les funcions concretes de la futura casa. Es va hissar la senyera catalana i es va encendre la flama simbòlica de la seva cultura. Tot això passava al setembre de 1977 a Tortosa, a poc menys de 2 anys de la mort del general Franco, 3 mesos després de les primeres eleccions democràtiques i 1 mes abans del retorn del president Josep Tarradellas per iniciar el procés de restabliment de la Generalitat. Si aneu a passejar per les restes del Fortí d'Orleans, recordeu que esteu trepitjant els terrenys del futur casal dels Països Catalans i que, d'alguna manera, fa 46 anys se tornava a repetir aquell pensament reflectit al llibre dels col·loquis de la insigne ciutat de Tortosa de Cristòfol Despuig. Que ha de tenir un poble per a fer-se gran que no tinga Tortosa. Primerament, bon clima, bon siti, bon comerç per la mar i per el riu i també per la terra. 2 ports a la mar i igual distància a les 3 principals ciutats de la corona. I en la mateixa està la de Mallorca. Molta còpia de vegades, de sal i de peix major, de varietat i abundància de fruites, gran longitud i latitud de termes, molta llibertat per sos privilegis. I amb tot això la veiem tan poc. Des d'aquí, avui, 11 de setembre, Diada Nacional de Catalunya, vos convidem a no abandonar aquesta idea, a continuar lluitant per un país que serà més gran i lliure com més fàcils seues les reivindicacions dels seus territoris. Continuem defensant la terra, l'aigua, la gent, la nostra cultura, la nostra parla. Continuem removent els nostres orígens per continuar construint identitats. Fem que la nostra Ilercavònia, la nostra gran terra de l'Ebre, deixi de ser la perifèria d'uns i d'altres. Que es cregui la idea que ha de ser la cruïlla dels Països Catalans. Perquè el convenciment per part de nosaltres mateixos és el pas previ al reconeixement social, cultural i institucional. Les Terres de l'Ebre les van crear el poble, el teixit social, els periodistes, els activistes, els poetes, i va acabar assumint-les l'administració. No ho oblidem. Visca les Terres de l'Ebre, visca Catalunya i visca la cruïlla dels Països Catalans. Tal com ho feien els segles del mercat de Tortosa a principis del segle XX,
Aquesta melodia està recollida per la transmissió oral a través dels nostres pares, però també sabem que ha sigut utilitzada per als romansos de sec i de gent de pas a bona part de la península ibèrica. Fins i tot a les Illes Balears i Titiuses se fan servir algunes formes de prosa o cançó improvisada. Canteu-la en nosaltres, tot té més sentit i funció quan la música és compartida i no només interpretada per uns o escoltada per uns altres. Acompanyeu-nos i repetiu els dos últims versos de cada estrofa, com diria el noi, com si estéssim a missa i féssim el salmo responsorial. A la percussió, Sergi Molina, a l'acordió Josep Blanau, a la Jordi Fuster, a la veu Arturo Falla, a la veu, diu aquí guitarró, però avui sense guitarró, qui vos parla, qui té pendent, mos acompanya, no està avui aquí el nostre membre del grup Ampostí, que és Quique Pellicer, no és que no hagi volgut vindre, és que tenia una excusa formal, no cal explicar però que era així, i mos ha acompanyat en la seva presència Maria Elena Maldeso, des de fa 30 anys també anant l'estirant del nostre llarg viatge en 4M. Vos cantem i esperem que nosaltres cantéssiu el romanço de sec de l'11 de setembre. Com més diversa i més rica, més gran és una nació.
qüestions que compartim, com la defensa de la terra, els drets diferencials, com són la nostra música i la nostra manera de parlar. També sobre la catalanitat de la jota, els seus orígens orientals i també no com la dansa nacional dels països catalans. O també sobre la pràctica de posar l'art al servei d'una causa social, com comentava Arturo, no?, en la defensa de l'Ebre. Però segurament, i crec que el més important, no?, la reivindicació històrica de Tortosa i de les Terres de l'Ebre com a territori cruïlla dels països catalans. Després d'escoltar les vostres paraules, estic més convençut que mai que encara teniu un llarg futur per endavant, esteu en forma i us demostreu que encara queda faena, dic faena, per actualitzar el nostre folclore i portar-lo encara més a lluny. Oferim una música que arriba a tot tipus de públic, que connecta des dels més menuts a la gent més gran, que ens emociona i que ens fa somriure, i per tant us desitgem molts d'èxits en el futur, èxits que tindreu i èxits que sentirem com a nostres. La Diada Nacional és una jornada per reivindicar la llengua i la cultura catalana, una llengua que actualment està greument atacada al País Valencià i a les Illes, una llengua que és plural i diversa, i més en un context de globalització on les llengües minoritàries ho tenen difícil davant de l'avenç o de la presència, ja no només del castellà, sinó sobretot també de l'anglès. Amb tot, tenim una bona notícia, i és que el català podrà usar-se al Congrés dels Diputats després de la reforma del reglament del Congrés, precisament per articular l'ús del català, el basc i gallec a la Cambra Baixa. I també esperem que passi a les institucions europees. I a més, estem en un moment clau, a punt d'aconseguir l'amnistia i també de seguir resolent políticament un conflicte que s'havia de resoldre des de sempre, des de la política. Des de l'Ajuntament de Tortosa també ens hem sumat enguany a la campanya institucional de la Generalitat que reivindica el català amb un lema, una llengua, molts accents. Segurament haureu vist la pancarta que lluïa al mercat municipal amb quatre geosinònims escrits en color roig sobre un fons groc formant així una senyera. I des de fa 3 dècades que Consello, Noi i el Duc de Ferreries fan valdre la nostra varietat de dialectal a peu dels països catalans, així com els cants populars i tradicionals i els costums de la nostra ciutat i del nostre territori. En agraïment a la vostra conferència d'avui, us lliurarem una reproducció d'una obra que forma part de la col·lecció pictòrica de l'Ajuntament de Tortosa, un oli sobre tela amb el títol L'Ebre cap al Tar de Ferran Arasa, així com un exemplar dels costums de Tortosa, el primer codi legislatiu escrit originàriament en català i que a més del seu valor jurídic és un document importantíssim per a l'estudi de la llengua catalana del segle XIII. Moltes gràcies per la brillant conferència, gràcies per haver-nos emocionat i també gràcies per representar també a Tortosa i les Terres de l'Ebre. Gràcies. I ara, per acabar l'acte, evidentment, com no podia ser d'una altra manera, s'interpretarà l'himne dels Segadors i enguany anirà a càrrec dels propis Quicos. Moltes gràcies a tots vostès per la seva assistència i fins l'any vinent.